Bona nit, benvinguts a aquest acte de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, acte de celebració amb membres de l'Institut i membres de fora, en el qual el que celebrem, el que commemorem o el que festegem és la incorporació d'un nou membre, de Josep Olesti, com a membre de la secció de Filosofia i de Ciències Socials. És membre des del desembre de l'any 2014, des del moment que el ple el va votar, però, i des d'aquell dia doncs, ha participat en les sessions de la secció i de l'Institut amb tota normalitat, però al cap d'un temps ens agrada fer un acte com aquest que fem avui, que és això de celebració. I la celebració la fem amb una doble vessant, per una banda amb un acte acadèmic en el qual començarem i el Josep Olesti, el nou membre, ens farà el seu discurs d'ingrés i a continuació el respondrà un altre membre, que és el membre emèrit Pere Lluís Font. I després continuarem la celebració a fora al claustre d'una manera més lúdica. Comencem doncs aquest acte. Josep Olesti, benvingut i quan vulguis tens la paraula. Gràcies. Il·lustríssima presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, col·legues, familiars, amics, em permetreu que comenci aquest discurs amb unes paraules d'agraïment i unes altres de record. Les paraules d'agraïment per haver-me volgut acollir a l'Institut i en particular als membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials i encara més en particular a Pere Lluís Font, que ha assumit el gruix de la feina més aviat ingrata que inevitablement acaba acompanyant sempre aquesta mena d'operacions. I les paraules de record pels meus pares, que tan orgullosos se sentirien si haguessin pogut ser aquí, i a la discreta estima per la llengua que em van transmetre i sense la qual avui jo no hi seria. Havent-me dedicat a la filosofia en general i a la història de la filosofia en particular, més o menys des dels 18 anys, és a dir, des de la meva entrada a la vida adulta, i fins ja ben passada la cinquantena, de bon tros més enllà, doncs, de la meitat del camí de la vida, m'ha fet l'efecte que no estava fora de lloc dedicar un elogi a totes dues, i més especialment a la segona, la parenta més pobra d'una família ja no gaire benestant, d'una nissaga tot ella lluny de les seves èpoques més pròsperes. En algun moment havia tingut la temptació de donar aquest escrit la forma d'un manifest i dir-ne alguna cosa com ara per una història leibniziana de la filosofia. Leibniziana, perquè podria trobar en Leibniz un cert patronatge intel·lectual, si es llegeix d'una determinada manera, no del tot abusiva, aquella famosa declaració seva sobre la filosofia perenne. La veritat, diu, es troba més estesa que no es pensa, però molt sovint està maquillada i molt sovint també recoberta i fins i tot afeblida, mutilada, corrompuda, per afegits que l'espatlla no la fan menys útil. En fer remarcar aquests rastres de la veritat en els antics, o per parlar de manera més general en els que han vingut abans que nosaltres, es faria sortir l'or del fang, el diamant de la seva mina i la llum de les tenebres. I això seria, diu, en efecte, perennis quedam filosofia. Passa, però, que el manifest, com a gènere, té un toc combatiu que no acaba de fer amb el meu estil i tendeix a adoptar un biaix imperatiu que no se diu gaire amb el clima que, al meu entendre, hauria de dominar en aquest afer, de caràcter més aviat lúdic, que no pas frívol, perquè l'alegria, no sé si és cosa austera, però en tot cas sí que és seriosa. Sigui com sigui, hi ha altres maneres de concebre la història de la filosofia, que tots tindreu al cap, no només legítimes, sinó també interessants. Oblidem, doncs, el manifest i deixem-ho en una proposta, diguem proposta d'una història leibniziana de la filosofia. La primera peça de la proposta passa per una certa concepció de la filosofia mateixa. Em fa l'efecte que no hi hauria d'haver gaire dificultats a assumir una definició de filosofia que l'entengui, en el deixant d'Aristòtil, com una aspiració al coneixement, una vocació de comprensió, o com diu l'amic Jaume Casals, un esforç de lucidesa. I no hi ha comprensió, coneixement o lucidesa sense conceptes. Després provaré d'explicar que els conceptes estan al servei d'una altra cosa, que provisionalment podem qualificar com una manera de mirar.
Però, en tot cas, no hi ha mirada lúcida sense conceptes, és a dir, sense una operació d'ordenació de l'experiència per mitjà de nocions definibles i susceptibles de ser compartides. No m'entretindré aquí a analitzar la singularitat dels conceptes filosòfics. Al capdavall, també la ciència respon a la mateixa vocació de comprensió. Basti de dir que els conceptes filosòfics i les proposicions a què donen lloc, a diferència dels conceptes i les proposicions de la ciència, no satisfan aquella exigència que els epistemòlegs anomenen decidibilitat. Aspiren a la veritat, però no hi ha cap mecanisme que permeti decidir de manera infal·lible si són vertaders o si són falsos. Però desgrat d'aquesta absència, o més aviat pel fet d'assumir-la i renunciar al sacrifici de sentit que ben mirat acaba representant l'intent d'evitar-la, aporten una intel·ligibilitat a l'experiència que proposen de pensar. En tot cas, aquesta absència de criteri de decidibilitat aboca la filosofia a la història. Com que no hi ha cap sistema filosòfic que dugui amb ell la garantia de la seva veracitat, cap no pot tampoc evitar l'aparició i la supervivència de sistemes alternatius. De manera que tota filosofia, per la seva mateixa naturalesa, es veu obligada a un diàleg permanent amb les filosofies anteriors a ella. A diferència del que passa en disciplines de cientificitat consolidada, com ara la física o la química, la historicitat de les quals és extrínseca al saber que desenvolupen, la filosofia és inseparable de la seva història. Això és així perquè la filosofia no es pot reduir al que en podríem dir el seu destil·lat de veritat. No hi ha una llista de veritats el coneixement de les quals asseguri l'accés a la ciència filosòfica. Per això Kant deia que no es pot aprendre filosofia, sinó que tot estirar es pot aprendre a filosofar. És que la filosofia, simple idea, diu, d'una ciència possible que no ha estat mai donada en lloc in concreto, és una meta que encara no s'ha aconseguit. Que Kant escrigui encara no ens ha de despistar. És una meta que com a tal és inabastable i per això la qualifica d'idea. I sent així, només es pot aprendre a filosofar, és a dir, exercitar el talent de la raó, seguint els seus principis generals en certs assajos existents, és a dir, imitant el que han fet els que hi han excel·lit abans que nosaltres, deixant que el seu exemple ens amari i se'ns encomani la seva manera de procedir. El resultat d'aquesta imitació serà la producció, cada vegada, d'una llista diferent de les coses que se suposa que cal saber. En canvi, és possible plantejar l'existència d'una llista unívoca en física o en química. I precisament per això, en física o en química, es pot ignorar tot el que queda fora d'aquesta llista. Un físic pot ignorar en què consistien la doctrina dels llocs naturals o la teoria de l'ímpetus, o un químic pot ignorar què era la teoria del flogist sense perjudici de la seva competència com a físic o com a químic. Són doctrines que formen part de la història de les disciplines en la modalitat d'errors que el progrés de la ciència ha superat i el record dels quals es pot conservar a tot estirar com a curiositat intel·lectual a benefici d'inventari. No és aquesta la manera com es conserva la memòria de les filosofies que ens han precedit, perquè no és idèntica la forma com la filosofia es relaciona amb la seva història. És que també és diferent la manera com la filosofia s'aproxima a la veritat que persegueix. Els conceptes que el seu encalç construeix, igual com les proposicions que elabora i els sistemes que eventualment edifica, no són unes construccions susceptibles de ser epistemològicament decidides, com més aviat promeses de significació, horitzons de sentit. I com tot horitzó, tenen alguna relació amb la perspectiva de l'observador. Em permetreu una breu digressió per mirar d'explicar-ho. En una pàgina que tots coneixeu, Aristòtil situa l'origen de la filosofia en una experiència singular, que ell, en el Deixant de Plató, anomena admiració. Es produeix davant dels fenòmens que ens presenten alguna cosa inesperada i que, per tant, ens sorprenen. Aristòtil esmenta, entre d'altres, els canvis de la lluna, el sol i les estrelles. Però què hi pot haver de sorprenent en aquests canvis? Per què les fases de la lluna o la revolució del sol haurien de produir la nostra admiració? Què hi ha d'estrany en fenòmens tan quotidians? La resposta té a veure, precisament, amb la seva quotidianitat. Fins i tot si la poesia d'Homer i d'Hesíode suposen un esforç colossal per ordenar l'univers primitiu de les divinitats gregues, la Grècia arcaica viu en un univers on a cada moment
tot és possible. Al segle VII abans de Crist, el poeta Arquíloc ho feia explícit en ocasió d'un eclipsi solar. Res, deia, no queda inesperable, ni de jurament segur, ni admirable, des que el pare dels que viuen a l'Olimp, Zeus, va fer del vell migdia nit tot encobrint la llum del sol clar. Seria també un eclipsi allò que ja al llindar de l'època clàssica duria encara Píndar a lamentar que aquest, l'eclipsi, feia debades la força dels homes i el camí de la saviesa. És que fenòmens com els esmentats reduirien al no-res la il·lusió humana de coneixement, el camí de la saviesa, amb la pretensió de control sobre la natura que s'hi pot associar la força dels homes. La naturalesa no es comporta de forma previsible, res no queda inesperable, de manera que no hi ha cap motiu per sorprendre's per una cosa més que per una altra. Res no sorprèn allà on tot és sorpresa. L'anomalia no és més insòlita que la regularitat i, per tant, no queda res admirable. Però si Tales va poder predir un eclipsi i si Anaxàgores va ser capaç de descobrir que són la interferència de la Terra o de la Lluna les causes que n'expliquen l'aparició, és que la suposada anomalia en realitat és regular i amb la regularitat i l'ordre reapareix la sorpresa. Quan Aristòtil identifica món i ordre, culmina de fet la tradició filosòfica que des d'Heràclit lligava el món a la mesura i amb ella, en continuïtat amb Parmènides i amb Plató, a la bellesa. També el fet que els déus del panteó grec estiguin sotmesos a les passions, a part de posar en qüestió la funció modèlica que la paideia tradicional els concedia i que tant havia inquietat Plató, contribueix a fer inexplicable i, per tant, sorprenent la seva regularitat. Els amors i desamors, odis, lluites i enveges a què es lliuren els déus fan de mal maridar amb la periodicitat que caracteritza els fenòmens naturals que hi són associats i que, lluny de l'inextricable laberint contingent de les emocions, tenen la textura de la necessitat. I aquesta esdevé, així, admirable. Ara bé, posar l'admiració a l'origen de la filosofia significa assumir que hi ha en aquesta dos moments. Primer, un marc conceptual donat, culturalment heretat, a l'interior del qual pensem. Segon, la detecció que en aquest marc hi ha alguna cosa que no va bé, que grinyola, alguna part de l'experiència de les coses que no hi és ben conceptualitzada i que, per tant, ens sorprèn. La sorpresa obliga a prendre consciència del marc heretat, corregir-lo i, eventualment, substituir-lo per un altre de més adequat. És aquesta operació reflexiva del pensament a la recerca de lucidesa allò que defineix la filosofia. Tradicionalment, se n'ha dit pas del mite Logos, d'acord amb el títol del llibre més famós que feliç de Wilhelm Nestle. Si s'alliberés la fórmula del sentit que li confereix la seva matriu positivista, s'enfatitzés en el mite el seu component d'explicació heretada, més que no pas el seu caràcter fabulós, i en el logos el d'esforç reflexiu, la fórmula podria servir, a condició encara de no circumscriure-la a un lloc concret i a un moment històric precís, posem el segle VII abans de Crist a les colònies gregues de l'Àsia Menor. I es podria dir que sempre que hi ha filosofia hi ha alguna cosa que es pot descriure com a pas del mite al logos. Traslladar-se del mite al logos significa esforçar-se a pensar d'una altra manera, forjar conceptes nous que donin raó de l'experiència. Creació de conceptes nous que té com a moment originari, rigorosament primordial, la percepció del caràcter insatisfactori dels conceptes anteriors. Aquesta percepció és la sortida del mite. La filosofia parteix, doncs, de l'experiència d'una certa incomoditat en l'univers intel·lectual en què un es troba immers. És l'admiració de què parla Aristòtil, que afegeix el que se sent perplex i s'admira, reconeix que no sap. Admiració, perplexitat, no saber, són termes que apunten a una mateixa sensació d'insatisfacció, d'incomoditat o de neguit i que consisteixen a notar que en l'experiència habitualment compartida alguna cosa no acaba d'anar a l'hora i que, per tant, fa pensar. Adonar-se que hi ha alguna cosa que fa pensar, perquè el pensament habitual no explica, és el naixement de la filosofia, és justament el pas del mite al logos. Amb el benentès que els continguts del mite varien en cada circumstància, són diversos com diverses són les experiències comunes de les coses.
cada conjunt de conceptes, explícit o implícit, que articula una experiència, en la mesura en què un s'hi troba acomodat, forma part del mite. I hi ha filosofia cada vegada que algú detecta alguna cosa que d'una manera o una altra fa nosa. L'eliminació d'aquesta nosa, la construcció d'un univers conceptual més adequat, és la filosofia. La construcció, més que no pas el resultat, perquè la nova imatge del món construïda en l'exercici filosòfic esdevé, un cop construïda i, per dir-ho així, acabada, un nou possible mite, un espai intel·lectual en què un es pot trobar i on es pot sentir còmodament acollit, sense res que causi estranyesa i faci pensar. Per això la filosofia és espiritualment apàtrida i està permanentment en exili, condemnada a no trobar-se mai en lloc com a casa. Com diu que deia Diògenes, sense ciutat, sense llar, expulsat de la pàtria, captaire, vagabund, vivint solament el dia. La crònica d'aquest exili és la història de la filosofia. La filosofia, entesa així, com operació a la recerca de lucidesa, com a experiència d'una certa incomoditat a l'interior de la xarxa conceptual donada i com a esforç de construcció d'una altra de més escaient, és alguna cosa substancialment individual, subjectiva i intransferible. Deleuze i Guattari diuen, gràficament, que sempre va signada. No només per la naturalesa mateixa de la intel·lecció, ningú no pot entendre per un altre, com ningú no hi pot veure per un altre, ni sentir per un altre la necessitat d'entendre, sinó perquè una xarxa conceptual és un abordatge singular del món, així com, cosa que finalment és el mateix, un abordatge a un món singular, una mirada individual que individualitza. Em fa l'efecte que es pot aplicar a la filosofia allò que, en una d'aquelles digressions metalingüístiques que de tant en tant salpebren la recherche, Proust diu de l'art. Llegeixo. L'estil per l'escriptor, igual com el color pel pintor, és una qüestió no de tècnica, sinó de visió. És la revelació, que seria impossible per mitjans directes i conscients, de la diferència qualitativa que hi ha en la manera com ens apareix el món. Diferència que, si l'art no existís, quedaria com el secret etern de cadascú. És només per l'art que podem sortir de nosaltres, saber el que un altre veu d'aquest univers que no és el mateix que el nostre i els paisatges del qual ens haurien sigut tan desconeguts com els que hi pot haver a la Lluna. Gràcies a l'art, en comptes de veure un sol món, el nostre, el veiem multiplicar-se i tenim tants mons a la nostra disposició com artistes originals hi ha, mons més diferents els uns dels altres que els que volten per l'infinit, i molts segles després que s'hagi extingit el fogar d'on emanava, es digués Rembrandt o Vermeer, ens envien encara el seu raig especial. Si la literatura i l'art en general ens permeten situar-nos en perspectives diferents de les habituals i ens subministren accés a maneres diferents de percebre el món, la filosofia ens ofereix altres maneres de pensar-lo. Cada filòsof des del seu lloc, que alguna cosa sorprenent i admirable genera, i que l'operació reflexiva prova d'entendre. En resulta una mirada singular, allò que en Bergson podem anomenar intuïció, o amb Leibniz, un punt de vista. Fichte subratllava el caràcter individual, la mena de filosofia que un escull depèn de la mena d'home que un és, perquè un sistema filosòfic no és el parament mort d'una casa que es pot descartar o es pot acceptar segons ens sembli, sinó que està animat per l'ànima de l'home que el té. Captivat per aquesta afirmació, Jacobi insistia en la mateixa idea i reblava el clau. Totes les filosofies sense excepció estan trasbalsades per un miracle. Totes tenen un indret particular, el seu lloc sagrat, on el seu miracle es mostra com l'únic vertader que fa superflus tots els altres. Miracle perquè el punt de vista no resulta mecànicament de la situació que el desencadena i perquè no el triem, sinó que, per dir-ho així, és ell qui ens tria. S'imposa com una fatalitat, com l'eureka feliç que ens assalta i conquereix. I cada un d'aquests punts de vista, que no es pot reduir als altres perquè no en resulta, que no els necessita perquè no n'és la síntesi, tampoc no els pot substituir, s'hi afegeix, s'hi juxtaposa. Juxtaposició que pot desconcertar, perquè a diferència aquesta vegada del que passa en l'art o en la literatura, on la multiplicitat d'estils o de mirades no fa problema, la vocació cognoscitiva de la filosofia hi sembla incompatible. No hi ha dificultat a acceptar
que un paisatge o un rostre es puguin pintar des d'estils oposats, que el relat d'una experiència es pugui traduir per mitjà de construccions lingüístiques diverses. Però fa de més mal assumir que les coses es puguin pensar a partir d'estructures conceptuals diferents. Sembla que l'aspiració al coneixement no pugui evitar l'aplicació estricta de l'esquema epistemològic i obligui a decidir, si més no a intentar-ho, si estem davant de la veritat o si ens trobem davant d'un error. I tanmateix, qui hagi fet l'experiència de freqüentar assíduament la història de la filosofia s'haurà adonat que les coses no hi funcionen exactament així. Que allò que acostuma a passar quan un llegeix un filòsof, si més no quan llegir no és una frivolitat i es llegeix seriosament, provant de pensar des de l'òptica que se'ns proposa, quan la lectura no es redueix al model del reconeixement, mirant de retrobar el que ja sabem o pensem, sinó que ens lliurem a l'aventura de viatjar a universos inconeguts, tot acceptant la invitació a compartir una experiència de pensament, quan concebem la lectura com un procés de conversió, perquè al capdavall, ens ho va ensenyar Spinoza, comprendre una idea és el mateix que produir-la, el que acostuma a passar aleshores és que tot el que trobem és veritat. La major part de sectes, deia Leibniz, tenen raó en bona part del que afirmen, però no tant en el que neguen. És que tota filosofia, o si voleu, tota filosofia d'un cert calibre, es desencadena, ja ho he dit, a partir del descobriment d'alguna cosa que el marc conceptual anterior no explicava bé. I com que això és així, posa tots els esforços a això, a entendre-ho. És amb aquest objectiu que fabrica les categories que necessita, de manera que almenys això en efecte ho explica bé. I el que acostuma a passar també és que en posar el focus en aquest indret particular sol deixar a l'ombra allò que hi queda més lluny i que potser el marc teòric anterior, ocasionat per això o altre, sí que explicava. Permeteu-me posar un exemple del que vull dir. La principal aportació de Descartes a la filosofia és, com tots sabeu, el descobriment del cogito. Descobrir el cogito significa adonar-se que les categories heretades no fan prou justícia a la realitat que hi designa. Vol dir que no és suficient pensar-lo com a ànima o esperit per identificar allò que el caracteritza, perquè aquestes nocions, on conflueixen idees d'origen divers i que responen a exigències intel·lectuals no sempre perfectament compatibles, no emfasitzen convenientment allò que li confereix singularitat. És que, a diferència de totes les altres realitats, que són accessibles, per dir-ho així, des de fora, això de pensar és una cosa que només es dona en primera persona al singular. I és perquè el pensament és sempre i només meu, irreductible a alguna cosa que algú altre pugui accedir, o en tot cas accedir-hi de la mateixa manera que hi accedeixo jo, que es pot sostenir que configura la meva intimitat. El cogito fa referència a una presència tan constant de si a si que ni tan sols no puc fer l'exercici de pensar la meva absència. Quan ho provo, pel fet de provar-ho, ja m'hi poso. De manera que la impossibilitat performativa de negar la meva existència mental confereix al jo que pensa un lloc de privilegi. La filosofia cartesiana orbita al voltant d'aquest lloc privilegiat que descobreix i il·lumina. Però tot passa com si el preu a pagar per aquest descobriment i aquesta il·luminació fos deixar de pensar prou adequadament allò que, per definició, se situa als antípodes del descobriment originari. En el cas cartesià, el cos i la materialitat, que es veuen abocats a ser caracteritzats com alguna cosa menys íntima, en algun sentit estranya. Fins al punt que el moviment a través del qual l'obra cartesiana prova de demostrar l'existència d'altres coses a part del jo que pensa, consisteix a identificar dins del pensament els elements d'estranyesa presents en allò que d'entrada és immediat, el cos, doncs, com una realitat estranya. Però Descartes sap perfectament que aquesta conclusió no fa prou justícia a la nostra experiència de les coses, perquè en algun sentit, de mal definir, el subjecte que pensa està vinculat al cos, que, tal com escriu ell mateix, per un cert dret particular anomeno meu. Cal agrair a Descartes l'honestedat de no haver intentat dissimular aquestes dificultats, que d'altra banda estimularan bona part de la filosofia immediatament posterior, i haver acceptat la posició difícil en què finalment es troba atrapat. Però no haver pogut explicar prou bé en què consisteix el cos propi, que hauria estat desitjable, no treu valor a la seva aportació a l'hora d'entendre què vol dir això de pensar, que és allò que per ell és essencial,
i qui li assigna el lloc que ocupa en la història de la filosofia. Són en bona part les dificultats que deixa obertes allò que desencadenarà en els filòsofs que vindran després, es diguin Spinoza, Leibniz o Diderot, es diguin Berkeley o Kant, estímuls que els duran a elaborar, cada un a la seva manera, nous edificis conceptuals per mirar de resoldre-les i que deixaran al seu torn zones d'ombra pendents d'elucidar, eventualment la zona que abans un altre havia il·luminat, perquè no és possible enfocar dos llocs al mateix temps. Potser es podria il·lustrar el que vull dir a partir de la metàfora que tanca la Teodicea de Leibniz. La història de la filosofia com la piràmide dels mons possibles del somni de Teodor, però aquesta vegada sense vèrtex superior. Cada filosofia un departament, una piràmide que per sota és virtualment infinita i que per dalt és només tendencialment piramidal. Piramidal perquè hi ha alguna raó per dir que davant d'un fenomen concret admirable hi ha filosofies millors que altres, ja que l'il·luminen més, però de vèrtex variables que no permeten culminar definitivament la piràmide perquè la que il·lumina bé una regió desenfoca les altres. Una piràmide, doncs, escapçada, on cada departament aspira a convertir-se en el vèrtex superior que, encara que sigui només parcialment, en efecte constitueix, perquè tot departament ordena alguna part de les coses millor que no ho fan els altres. De manera que, en aquest sentit, tota filosofia és vertadera i tot filòsof pot fer seva la fórmula que Spinoza va etzibar a l'interlocutor carregós que li retreia haver pretès que la seva filosofia era la millor. No presumeixo d'haver trobat la millor, però sé que conec la vertadera. Pensar així les coses permet plantejar la qüestió clàssica del progrés en filosofia d'una manera diferent a la que és habitual. Igual com no té sentit dir que Bach ha estat superat per Wagner o Virgili per Joyce, no en té tampoc dir que Plató ha estat superat per Heidegger o Spinoza per Bergson. El platonisme, l'espinocisme, el bergsonisme són formes diferents de pensar el món, qualitativament heterogènies, cadascuna de les quals vertadera, en la mesura que ha identificat i conceptualitzat feliçment alguna regió de la nostra experiència de les coses. De manera que, a manca de síntesi completa, a falta del sistema definitiu que voldria clausurar la recerca, com més, millor. En un context diferent, Nietzsche deia coses similars quan escrivia: «Hi ha només una mirada perspectivista, hi ha només un coneixement perspectivista, i com més efectes deixem parlar sobre una cosa, com més ulls diferents sapiguem posar en una i la mateixa cosa, més complet serà el nostre concepte d'aquesta cosa, la nostra objectivitat». Des del moment que tota perspectiva està situada, i atès que no hi ha perspectiva privilegiada, el millor serà multiplicar les perspectives. Si això és així, fins i tot es pot dir que l'espectador està en millors condicions que el creador, condemnat com a tal a un únic punt de vista, que se li imposa i que té com a tasca manifestar i fer accessible als altres, integrant l'espectador, el lector, a l'operació de recerca de sentit. La polifonia del discurs literari o artístic és, en filosofia, la incorporació de la seva història. És que, per dir-ho amb Merleau-Ponty, la veritat és contemporània a tota filosofia, no com una figura hegeliana de consciència, sinó com una possibilitat permanent. La filosofia progressa no perquè el torrent històric deixi un pòsit de sediments, l'acumulació dels quals, articulada, hagi de donar lloc a alguna cosa com ara el sistema vertader, sinó perquè dura, en el sentit personià del terme, sobre el qual tornaré d'aquí una mica. És a dir, perquè les diferents filosofies, lluny de ser engolides definitivament per les que les succeeixen, continuen subsistint i oferint la seva singular proposta de sentit, més i més rica, com més siguin aquelles amb les quals coexisteix i amb les quals, per dir-ho així, dialoga. Però el diàleg entre les filosofies no es deixa reduir a les fórmules benpensants d'una certa beateria filosòfica, com si la filosofia hagués de ser el resultat de l'intercanvi de raons, el seu destil·lat, com si hagués de ser a través del diàleg que els interlocutors inventessin els conceptes, els depuressin i articulessin en un edifici col·lectiu i almenys virtualment universal. En resultaria una mena de mística del diàleg, respecte a la qual em permetré de prendre alguna distància i, per dir-ho així, atenuar la lírica. Es tracta aquesta d'una concepció que creu trobar aixopluc en Plató, o, per dir-ho millor, en allò que Plató diu que fa,
que de fet no coincideix ben bé amb allò que realment fa. En efecte, escriu Plató, bona cosa seria, Agató, que la filosofia fos una cosa de tal mena que només amb el contacte dels uns amb els altres passés del més ple al més buit de nosaltres, com l'aigua en les copes que per un bri de llana passa de la més plena a la més buida. Si també el sabés així, tinc com a gran honor de seure al teu costat, perquè crec que m'ompliré d'un saber abundós i vell que em vindrà de tu. El meu saber és segurament insignificant o fins i tot incert, com un somni, però el teu té un gran esclat i un gran futur. El fragment del convit en què Sòcrates es mostra disposat a ser l'aprenent d'Agató il·lustra un model de diàleg filosòfic i, per extensió, una manera de concebre la filosofia. D'acord amb aquest model, el diàleg seria una proposta de recerca compartida de la veritat. Aquesta proposta té com a condició de possibilitat la disposició dels interlocutors a escoltar-se i obrir-se a les raons de l'altre, o, si es vol, perquè la raó no té nombre, la disposició d'obrir-se a simplement la raó. De fet, en aquesta mena de relació, l'altre pot ser substituït per qualsevol, i tant se val que ara sigui Agató, ara Sòcrates, ara Diotima. Si els interlocutors poden aspirar a un acord, és perquè l'altre podria ser jo mateix o perquè jo mateix podria ser l'altre, en el sentit que allò que ens fa diferents desapareix davant de la nostra disposició a coincidir en la veritat que la raó pugui descobrir. No importaria gens quin dels interlocutors és el protagonista que fa avançar en aquesta direcció. El que és rellevant és la convergència dels esforços reflexius de tots. El diàleg, doncs, com una operació a quatre mans, encaminada a descobrir de quina manera les diverses porcions de raó coincideixen en la raó universal a la qual totes pertanyen. El primer que s'ha de dir d'aquest model de diàleg, diguem-ne el diàleg platònic ideal, és que no és platònic, en el sentit que no dona lloc al platonisme. El platonisme no és el fruit del diàleg platònic, sinó més aviat a l'inrevés. El diàleg platònic és fruit del platonisme. Forma part de l'estil de la filosofia platònica el diàleg com a gènere, però l'estil no neix del gènere, sinó el gènere de l'estil. És perquè el platonisme considera que el logos és alguna cosa que travessa i s'endú els interlocutors disposats a acollir-lo i a lliurar-s'hi, que Plató, fidel a l'etimologia de la paraula, fa l'elogi del diàleg. És el platonisme allò que du Plató a la forma dialogada, però no és dialogant que Plató construeix l'estil que defineix el platonisme. És l'estil qui fa el diàleg, no pas el diàleg qui fa l'estil. Certament, si per diàleg s'entengués simplement el fet d'intercanviar punts de vista, alguna cosa com ara compartir opinions, aleshores sí que el diàleg filosòfic seria possible. Però llavors es tractaria d'una operació extrínseca a la creació filosòfica pròpiament dita. En canvi, allò que Plató proclama, però no practica, vol descriure un moment intrínsec a la filosofia. No és un intercanvi d'opinions, ni tan sols un intercanvi, diguem-ne, ben intencionat i disposat a certa modulació de la posició de partida. És alguna cosa més ambiciosa, que pretén que la filosofia mateixa neix a partir de l'intercanvi de raons. Cap gran filosofia no em sembla que sigui el resultat d'un diàleg d'aquesta mena. No crec que ho sigui la de Plató. I dic Plató, però podria dir igualment Descartes o Spinoza o Kant o Hegel. Però ara diré Leibniz. Perquè també Leibniz, com Plató, es complau a fer veure que juga el joc del diàleg i a presentar-se com el gran dialogant. És ben conegut el seu interès per entrar en converses personals o epistolars amb la plana major i bona part de la menor de la República de les Lletres. Entre ells, per posar un exemple significatiu perquè s'hi mostra refractari, Locke. Per convèncer-lo, Leibniz es presenta: «Soc una de les persones més dòcils. No em compto pas entre la gent obstinada i la raó pot tot sobre mi». Leibniz expressa ben clarament, doncs, la seva disposició al diàleg, o sigui, la seva disposició a cedir el punt de vista de l'altre quan és aquest altre qui té raó. La manifestació d'aquesta disposició, una mena de suposat autorretrat, anirà acompanyada d'una sèrie de moviments encaminats a arrossegar Locke a un debat al voltant dels grans temes de l'assaig, que no reeixiran perquè Locke no hi accedirà. Però en realitat,
El diàleg que Leibniz ofereix a Locke i en general als seus interlocutors no és el diàleg platònic ideal. No es tracta d'avançar quatre mans, sinó de passar les posicions dels altres pel sedàs de la pròpia, que aprova i assimila o bé desaprova i rebutja. La posició de Leibniz amb els seus interlocutors és més aviat la d'un depredador. Ho llegeix tot per augmentar el seu coneixement, parla amb tothom per incrementar també el seu saber, o bé, si cal, per convèncer l'altre, invicta demonstratione, en virtut d'una demostració invencible, escriu. Quan Leibniz dialoga, en realitat surt a caçar, ja sigui per alimentar-se, ja sigui per exhibir trofeus. De vegades Leibniz busca aliment, és l'actitud que presideix l'etapa formativa de gran voracitat. D'altres, busca victòries, per exemple en la polèmica amb Clark. Era aquesta segona la pretensió que s'amagava rere la proposta de diàleg amb Locke, que després del rebuig d'aquest s'ha de conformar amb la conversa imaginària entre Teòfil i Filaletes als nous assaigs, que no són doncs un diàleg, ni tan sols un succedani de diàleg, són un trofeu. Són la mostra de la superioritat conceptual de l'leibnizianisme sobre l'empirisme loqueà, que en el millor dels casos, quan no és senzillament rebutjat, és integrat en el primer com el lloc que li subministra el fonament i el veritable sentit. És raonable pensar que Locke se'n va adonar i que en intuir per on anirien les coses no s'hi va voler prestar. Si hem de fer cas del relat del mitjancer entre tots dos, Thomas Barnett, Locke hauria posat fi a la possibilitat de dialogar amb Leibniz amb la frase següent, tan lúcida com contundent: vivim ben pacíficament i en bon veïnatge amb els alemanys. Ells no coneixen els nostres llibres i nosaltres no llegim els seus. La negativa de Locke a entaular un diàleg amb Leibniz denota almenys, per part seva, certa clarividència sobre la creació filosòfica. És que aquesta és una activitat eminentment individual, anterior al diàleg, que hi tindria un paper marginal, anecdòtic, més que no pas constitutiu. L'estructura conceptual que la filosofia s'esforça a construir es pot compartir, es pot posar a prova i eventualment corregir, però correspon finalment a una manera de mirar i de veure les coses que és difícilment modificable. Com l'estil de què parlava Proust, no és una qüestió de tècnica, sinó de visió. Si un pintor descobreix coloracions singulars, si un escriptor adjectiva d'una forma inconfusible, és perquè veu i vol expressar un món que respon a una perspectiva particular. És també allò que Bergson, amb certa recança pels equívocs de què el mot és susceptible, però falta d'alternativa millor, anomenava intuïció. El lloc des del qual es mira i que es prova d'expressar, traduint-lo a conceptes, que ordenen el món i hi aporten lucidesa. Les raons que justifiquen una o una altra estructura conceptual d'ordenació es poden exposar, contraposar, fins i tot modular, eventualment suprimir, però no implicaran la supressió del lloc a què conviden a posar-se, perquè no en són el fonament, sinó la conseqüència. Un fa seva una o una altra posició perquè li sembla que és la que il·lumina millor el conjunt de l'experiència, i és per aquest motiu que després busca els arguments que ho expliquen i que puguin convèncer els altres. Això no és el diàleg platònic ideal, l'operació de recerca compartida de la veritat, la reflexió a quatre mans. És, si de cas, un diàleg asimètric, on un prova d'arrossegar l'interlocutor a la pròpia posició, que si es vincla com a resultat dels embats de l'altre, és per tornar més força al punt de partida. És que l'estil és comunicable, però no es negocia. No és el resultat del diàleg, sinó més aviat allò que fa la diferència dels interlocutors. Però aquesta mena de diàlegs asimètrics no és fútil, té conseqüències. Quan dos filòsofs parlen i exhibeixen el potencial de què disposen per pensar millor les coses, ofereixen a un tercer elements per incorporar-se a una o una altra posició. El lector de filosofia és aquest tercer, a qui es convida a pensar d'una o una altra manera. Però l'assistent privilegiat a l'intercanvi de raons, perquè llegeix a consciència, el cronista d'aquests diàlegs asimètrics, és l'historiador de la filosofia, amb la condició, potser, que compleixi un requisit, que ha de complir també el lector estàndard, però que a l'historiador li costa més de satisfer,
urgit per certa deformació professional, que és la pressa per decidir i la temptació del balanç, en la qual cal evitar de caure. És evident que en algun moment caldrà passar comptes i aprovar o desaprovar, però no cal córrer. De la mateixa manera que Bachelard advertia dels metafísics ràpids, que enlluernats per una idea es precipiten afirmacions que una mirada reposada els obligaria a corregir, cal guardar-se dels historiadors amb presses. És que, perquè la intuïció de què parlava Bergson se'ns encomani i els nostres hàbits mentals se n'impregnin, perquè la nova manera de mirar travessi la membrana poc permeable de les habituds i es produeixi l'osmosi de la conversió, cal temps. Però és que, a més, aquest temps opera en dues direccions. D'una banda, en efecte, permet la transformació del lector historiador. Però, d'altra banda, modifica també la cosa llegida, de manera que el lector historiador es converteix, de grat o per força, en filòsof. Això és així perquè l'acumulació de filosofies, la multiplicació de punts de vista, no només implica la seva juxtaposició, és que en conservar-se més o menys allunyats del focus d'on van sorgir, duren, en el sentit bergsonià de la paraula. És a dir, es modifiquen, perquè la coexistència amb els que a cada moment els van envoltant fa que obtinguin ressonàncies noves, que produeixin associacions insòlites, que reaccionin diferentment a veïnatges imprevistos. El passat, explica Bergson sovint, no és el que ja no existeix, sinó el que ja no ens interessa, perquè desconnectat de la seva aplicació al present ha deixat d'interpel·lar-nos. Però és clar que això, almenys en part, depèn de la nostra capacitat de sentir-nos interpel·lats, de manera que el nostre present és de magnitud variable. El present no és el límit infinitesimal entre un passat concebut com allò que ja no existeix i un futur que encara ha d'arribar, sinó la franja del que ens interessa i en la qual estem instal·lats. Per això es dilata i es contrau en funció de la nostra elasticitat intel·lectual. La història de la filosofia suposa l'eixamplament d'aquesta franja, diàstole del múscul filosòfic. I tot el que engrosseix aquesta franja hi troba al seu torn un nou impuls i una nova vida. Així, per posar un exemple significatiu, les pàgines on Plató prova de convèncer-nos que hi ha coses valuoses en elles mateixes, coses que per la seva mateixa naturalesa reclamen la nostra adhesió o el nostre respecte, ressonen amb nova vitalitat llegides després de la denúncia, en ella mateixa impecable, però tot comptat i debatut, més aviat banal, de la fal·làcia naturalista, i s'alien de bon grat per formar un equip formidable amb algunes descripcions de la fenomenologia, que coincideixen a remarcar que una descripció honesta de les coses mostra que aquestes, de vegades, ens imposen una determinada actitud. Els conceptes platònics i les descripcions fenomenològiques no es limiten a coincidir els uns al costat de les altres, sinó que, com les multiplicitats bergsonianes sotmeses a l'adoració, es penetren recíprocament i, en fer-ho, canvien, obtenen nova vida i un sentit renovat. I acabo. En un d'aquells girs imprevisibles amb què sovint desconcerta els lectors poc inclinats a seguir-lo en les seves digressions i a deixar-se gronxar pels seus vaivents, Plutarc provava de dir alguna cosa semblant quan escrivia el següent. És ben adient aquí la dita d'Antífanes que algú va adaptar als deixebles de Plató. En efecte, deia Antífanes en broma que en certa ciutat les paraules es congelaven pel fred tan bon punt es pronunciaven i que les coses que s'havien dit a l'hivern no se sentien fins a l'estiu, un cop desfet el gel. Així afirmava que n'hi ha molts que les coses que quan eren joves van escoltar de Plató les entenien amb penes i treballs arribats a la vellesa. És estimulant adonar-se que les categories obtenen un sentit més potent quan es llegeixen a distància del seu origen, que els conceptes passats, balbs a causa del fred, recuperen el sentit que l'hivern havia congelat quan són escalfats en llars posteriors que els acullen, desentumeixen i revivifiquen. La seva incorporació a la història, la seva temporalitat, els modifica perquè la duració els aporta alguna cosa, un cert diàleg amb altres conceptes, és a dir,
ressonàncies diferents atesos als nous contextos, fruit de posteritats que els primers no coneixien, ressons inesperats, vibracions a altres longituds d'ona. No us sembla una aportació que es mereix que en fem l'elogi? Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquest discurs. Ara respondrà a aquest elogi el membre emèrit de la secció, Pere Lluís, quan vulguis. Senyora presidenta, benvinguts col·legues, estimat Josep, familiars i amics de Josep Olesti, senyores i senyors. És amb un goig difícilment expressable que assumeixo l'encàrrec de respondre en nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials al discurs de recepció de Josep Olesti com a membre de numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. El protocol no escrit fa esperar, en una ocasió com aquesta, l'evocació d'alguns elements per a una semblança del nou acadèmic i algun comentari a la seva dissertació. Seran els dos punts del meu breu parlament. Tinc la sort de conèixer el Josep des de la seva època d'estudiant, primer com a antic professor seu i després com a company i amic. Sempre ha excel·lit per la seva intel·ligència, la seva discreció, el seu rigor intel·lectual, la seva pulcritud lingüística, a part de la seva bonhomia no exempta de capacitat irònica. I començo així perquè no voldria que ara, per no semblar tendenciós, l'amistat m'impedís d'expressar, a propòsit d'ell, la meva admiració envers allò que s'acostuma a anomenar excel·lència i que fa que avui siguem aquí per felicitar-lo. Us estalviaré el detall de les seves dades curriculars convencionals, que molts coneixeu prou bé. És professor titular, un gran professor, pel que sé, de filosofia a la Universitat de Girona des del 1992, membre meritós de diverses societats científiques nacionals i internacionals i autor d'una remarcable producció filosòfica que comprèn tots els gèneres, des de llibres de recerca i de síntesi fins a col·laboracions en enciclopèdies. És un reconegut historiador de la filosofia, amb publicacions preferentment sobre autors i temes de filosofia moderna, en particular sobre Leibniz i Kant. Però el que jo voldria fer són més aviat algunes consideracions més personals, que no vol pas dir que siguin necessàriament subjectives, sobre un currículum que, sense ser enorme, és gran, per dir-ho a la manera d'Eugeni d'Ors, que distingia entre gran i enorme, donant per descomptat que ni cal ni basta ser enorme per a ser gran. Sense infravalorar, ans al contrari, llibres que poden ser considerats secundaris o diverses recerques particulars, voldria destacar dues contribucions excepcionals de Josep Olesti que basten per donar idea de l'abast i del nivell de la seva labor. La tesi doctoral, la interpretació kantiana de Leibniz i les traduccions catalanes de grans obres filosòfiques. Penso que la seva tesi doctoral és, sense cap mena de dubte, una de les millors tesis de filosofia que mai s'han llegit en una universitat catalana. Un treball d'una gran envergadura, d'una dificultat considerable i amb una solució magistral. D'una gran envergadura, perquè es tracta de dos autors colossals, cadascun dels quals requereix, per ser ben conegut, la dedicació, com aquell qui diu, de tota una vida. Doncs bé, a 30 anys, Josep Olesti mostrava un domini extraordinari de la immensitat de l'obra original
de tots dos filòsofs i de la bibliografia secundària corresponent. D'una dificultat considerable, he dit, ateses les diferents lectures kantianes directes dels textos de Leibniz, aleshores coneguts, i indirectes a través del laberint dels deixebles, els anomenats leibnizianovolfians, que no eren gaire fidels al mestre. Leibniz és un dels casos que serveixen millor per il·lustrar la dita famosa segons la qual el càstig dels mestres són els deixebles. I amb una solució magistral, distingint netament entre el pensament de Leibniz i el dels suposats deixebles i clarificant els conceptes leibnizians d'espai i de temps, contraposats als d'extensió i de duració, malgrat la terminologia leibniziana vacil·lant, qüestions, com es pot entreveure, d'alta metafísica i de complicada hermenèutica. L'únic retret no imputable solament al seu autor que es podria fer a aquest ingent i original treball és que no hagi estat publicat íntegrament en forma de llibre, perquè seria digne de figurar en una selectíssima bibliografia internacional sobre aquests dos gegants de la filosofia. Se n'han publicat, però, dos importants extrets. Un llibre, Leibniz i Kant, la incongruència en l'espai, a Bellaterra, el 1991, una joia que vaig tenir l'honor de prologar, i un fragment sobre una intricada doctrina de Kant que aquest anomena Duratio Noumenon, en un volum col·lectiu de l'editorial berlinesa Walter de Gruyter sobre la filosofia kantiana el 2013. Aquest i altres treballs que han vingut després acrediten Josep Olesti, tal com apuntava fa un moment, com un distingit historiador de la filosofia amb una reconeguda autoritat, especialment en el camp dels estudis leibnizians i kantians, cosa que ens fa esperar amb no menys interès la seva anunciada monografia sobre Spinoza. La segona eminent contribució de Josep Olesti són les traduccions catalanes de grans obres filosòfiques. Ell pot presentar-se, és clar, com a filòsof, preferiria, sens dubte, dir com a professor de filosofia, però també es podria presentar com a traductor. Tothom qui n'hagi fet l'experiència sap que traduir no és un art menor. Doncs bé, Josep Olesti, a part de traduir altres textos menys importants, ha fet una traducció exquisida de dues obres monumentals. Nouveaux essais sur l'entendement humain, de Leibniz, el llibre més extens d'aquest autor, per a la col·lecció de textos filosòfics, d'edició 62, el 1997, i més recentment, Ètica, Ordine Geometrico Demonstrata, el magnum opus d'Espinosa, per a la jove editorial Marbot, el 2013. Són dues traduccions de molta entitat que han de ser considerades de referència per la seva fiabilitat, pel domini de les llengües de partida i d'arribada, pel coneixement del pensament dels autors i pel treball previ de crítica textual, minuciosa i raonada, que de tant en tant esmena la plana de manera convincent a les millors edicions existents. Basta llegir les introduccions del traductor per fer-se una idea del nivell de qualitat a què aspiren i que, a criteri meu, assoleixen. Dir que Josep Olesti és un excel·lent historiador de la filosofia i un excel·lent traductor d'obres filosòfiques, podria semblar, potser, poc original a qui tingués de la història de la filosofia i de la tasca de traductor una idea molt diferent de la que ell en té, que pressuposa una certa manera d'entendre la filosofia i que ens acaba d'exposar magistralment. En efecte, penso que el que he dit fins ara queda perfectament il·lustrat i confirmat pel discurs que acabem d'escoltar, elogi de la història de la filosofia, un discurs d'una bellesa serena, d'una persuasió vigorosa, d'una finesa exquisida i d'una erudició elegant, testimoni d'una manera de pensar molt madura i també, inseparablement, d'un gust delicat per la paraula ben dita que tant es troba a faltar, fins i tot a vegades allà on s'hauria de donar per descomptat. Difícilment podries haver triat per al teu discurs, estimat Josep, un tema que a mi em fes més feliç
i difícilment podies haver-lo tractat de manera que jo m'hi sentís més identificat. En efecte, fa molts anys que vaig aprendre del mestre dels meus mestres, el filòsof francès Léon Brunswick, que la història de la filosofia és el laboratori del filòsof, perquè filosofar deu voler dir essencialment pensar, i pensar deu voler dir essencialment repensar, una idea que em sembla extraordinàriament apropiada per orientar en l'ofici aquells que pensem que una boníssima manera d'exercir-lo és fer filosofia i aprendre i ensenyar filosofia, tot fent història de la filosofia i aprenent i ensenyant història de la filosofia. És veritat, com diu Josep Olesti, que la filosofia pertany a una família ja no gaire benestant, d'una nissaga, tota ella, lluny de les seves èpoques més pròsperes. Però, a primer cop d'ull, no semblaria pas que la història de la filosofia sigui la parenta més pobra, perquè, si ens hem de fiar dels grans repertoris bibliogràfics internacionals, acapara aproximadament la meitat de les publicacions mundials que passen per filosòfiques. Amb tot, deu tenir raó Josep Olesti quan diu que és la parenta més pobra, i encara podríem afegir-hi acarnissadament explotada, perquè, de fet, serveix sobretot per engreixar moltíssims currículums suposadament filosòfics que altrament es moririen d'inanició. Perquè la concepció de la filosofia i de la història de la filosofia que ens ha presentat Josep Olesti pot ser, teòricament, seria acceptada per molts, però certament és practicada per pocs. Si fos practicada habitualment per molts, d'aquella manera, no seria la parenta més pobra, sinó la reina de la festa. Josep Olesti posa molt encertadament la seva concepció de la història de la filosofia sota el patrocini de Leibniz i cita aquell famós text leibnizià sobre la filosofia perennis i aquell altre que a mi també m'agrada molt de recordar, que diu que la major part de les sectes tenen raó en bona part del que afirmen, però no en tenen tant en el que neguen, cosa que suposa que tot filòsof sap posar en relleu allò que realment veu, però deixa en la penombra, negant-ho pràcticament, allò que no veu. També a mi se m'ha ocorregut alguna vegada de qualificar de monadològica, en honor de Leibniz, una idea semblant de la història de la filosofia, o, complementàriament, qualificar-la de dialogal, en honor de Plató, perquè la idea de Leibniz comporta, com havia dit Montaigne, la possibilitat de fregar el propi cervell amb el dels altres, és a dir, de dialogar. Ho dic tot i compartint amb Olesti l'atenuació de la mística del diàleg, perquè és veritat que la filosofia platònica no és pas fruit del diàleg, sinó que el diàleg, escrit per al lector, és fruit de la filosofia platònica. En realitat, no solament, com ha dit Olesti, cap gran filosofia no és resultat del diàleg, sinó que sovint, com remarcava Bergson, és resultat d'una sensació d'impossibilitat de diàleg amb una altra determinada filosofia. Per mostrar com es fa filosofia fent història de la filosofia, Josep Olesti ens ha explicat molt bé que la relació de la filosofia amb la seva història és molt diferent de la relació de la ciència amb la seva història, com és diferent també el tipus de veritat que l'una i l'altra persegueixen. La relació, en el primer cas, és intrínseca, mentre que en el segon és extrínseca. En el primer cas, difícilment es pot parlar de superacions ni de decidibilitat, almenys teòrica, mentre que en el segon hi ha un progrés evident i es pot parlar de decidibilitat, almenys provisional. D'altra banda, és veritat que la filosofia, a diferència de la ciència, com ens ha mostrat també Olesti, és una activitat rigorosament individual que, en paraules de Deleuze i Guattari, sempre va assignada, de manera que cada filòsof és una mena d'absolut, un punt de vista únic, una perspectiva monàdica. Olesti ens recorda, amb raó, que la gran intuïció del cogito cartesià és precisament pensar sempre que pensar és sempre es fa en primera persona del singular.
No cal dir que aquest elogi de la història de la filosofia considero que hauria de ser escoltat molt receptivament per tots els membres del RAM. Moltes gràcies, Josep, per aquest bellíssim i estimulant discurs, pel seu contingut i per la seva forma, és a dir, per les idees que ens has exposat i per la manera com ho has fet. Mostra de la teva estima per la llengua. Jaspers té raó quan diu que els bons filòsofs que excel·leixen també per la qualitat expressiva haurien de tenir premi. I gràcies per la teva tossuderia d'escriure quasi exclusivament en català, malgrat el cost d'una lamentable menor visibilitat. Et reitero, Josep, en nom dels meus col·legues, la felicitació i la benvinguda en aquesta casa, que és la teva, i que per molts anys puguis il·lustrar-la amb la teva sàvia col·laboració. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Amb aquestes paraules expressades per Pere Lluís, compartim des de tota la secció aquesta benvinguda i ara acabem aquesta part de l'acte i anem a fora. Podrem recollir el discurs imprès, per tant ja serà una manera que comenci a arribar i brindarem amb una copa de cava. Continuem.